Avui a l'entrevista de la primera columna volem parlar amb Diana Balimanya, que és la portaveu de Som per Gandesa a l'Ajuntament de la capital de la Terra Alta. Ja la tenim aquí, molt bon dia. Hola, molt bon dia, gràcies per invitar-me. Gràcies per acompanyar-nos i tant. Fa uns dies l'alcalde de Gandesa va anunciar que amb els fons nuclears l'Ajuntament vol ampliar el centre de negocis de la Terra Alta, el que és el viver d'empreses. Sembla que com a mínim s'ha resolt el cobrament dels ajuts del fons nuclear. Sí, al final ja hem rebut els 174.000 euros primers perquè es van aprovar, bueno, se va presentar els comptes del 2023 i llavors ara sí ja hem pogut cobrar. I sí, vaig veure que l'alcalde anunciava l'ampliació del celler viverista, bueno, allà al polígon de la Plana, ampliar les instal·lacions en los diners del fons nuclear que arribaran, bueno, al novembre els ajuntaments poden presentar un projecte per a desenvolupar i per allà hi hagi més coses al poble, sempre i quan sigui per aportar més llocs de treball i tot. I ells, pues, crec que des del 2010 tenen entre celler i celler fer això, que és un celler, és una almacera i és un show cooking. I jo ho trobo superbé, superbé, però trobo que 3 milions d'euros que s'han d'invertir allí, primer s'haurien de reparar moltes coses o preguntar als que estan, perquè ampliar un lloc on encara hi ha molts despatxos buits, que, per exemple, si escoltes a la gent, doncs fa fred, hi ha goteres, m'entens? I a banda, pues, que no estic en contra, però crec que s'hauria de fer altres coses primer. Perquè si tu fas una almacera i fas un celler per a que vagi la gent allí, los joves que han fet cellers i molins fa un any o dos anys, aquells no se tindrien que queixar, m'entens? Tindria que ser per a tothom igual. Ara, si això estigués vinculat en l'escola agrària per a que els joves anessin allí i pues, bueno, experimentessin, vale. Però si no, qui netejaria jo? I qui trauria el permís per a poder-ho fer? No? Bueno, hi ha moltes coses a l'aire abans i que es podrien fer. Ja. Fa uns mesos vau forçar un ple a l'Ajuntament des de l'oposició perquè el govern donés explicacions dels motius que havien provocat aquest retard en el cobrament del fons nuclear. Us van satisfer les explicacions que us va donar el govern municipal? No del tot. Hi havia coses que no mos acabaven d'encaixar, però bueno, ho vam presentar, vam estar d'acord al final, ens vam abstendre, evidentment, perquè dels altres anys tu no pots, si no hem estat, no podem acabar de jutjar si està bé o no està bé, o no jutjar, sinó ficar la mà, no? Llavors, almenys s'han pogut rebre els diners del fons nuclear, que en això. Ja. Però bueno, hi ha coses que ballen. Penseu que falta empenta al govern municipal a l'hora de gestionar l'arribada d'aquests fons? Li falta determinació a l'hora d'atraure i d'ajudar la posada en marxa de projectes? Mira, esta setmana passada vam fer un ple i des del nostre grup vam preguntar que quin criteri havien fet per a invertir en aquests fons, perquè en principi els fons de transició nuclear és pues, per a fer pues, transició energètica, per a, bueno, pues, per a l'allumenat, per a calderes de biomassa o per a plaques fotovoltaiques, o etc. I vam fer una pregunta perquè hi havia... Ells destinaran uns diners a comprar taules i cadires per a la festa del vi. Això és una cosa que no m'entra al programa, vull dir, dintre del fons nuclear, m'entén? I no entenc com ens podem gastar pues, 15.000 euros, per exemple, en taules i cadires, quan
és més prioritari, doncs, per exemple, canviar l'allumenat del polideportiu o de moltes faroles que hi ha al poble que no tenen llum. Més val que canvien i fiquen leds a tot arreu, m'entén? Uh-huh. Llavors, però clar, com que això és una cosa que són ells els que manen, nosaltres només podem queixar-nos i oposar-nos i suggerir. Però bueno. Tot i així, continuen arribant empreses a Gandesa, és una necessitat l'ampliació del polígon? Tothom, en això esteu tots d'acord, no? És una necessitat molt gran. Des del nostre grup, nosaltres ara hem aconseguit que vingui una empresa i estem treballant en una altra empresa. Una empresa que necessita una nau de 7.000 metres quadrats més espai per a les seues coses, per a les seues terres. I aquesta empresa agafarà 25 llocs de treball. Però, clar, n'hi ha una altra que també estem mirant a veure com la posem, o sigui, com la posem, on se pot ubicar i també, clar, si no hi ha una ampliació del polígon, no podem. Inclús l'ampliació, i per exemple, per a aquesta nova empresa que ficaran, igual que per a les que estan, clar, els camions passen per dintre de Gandesa. Els carrers, al final, de tant passar els camions, pues se fan malbé. Hi ha uns veïns que em fa molta gràcia que estan en una cantonada i diu, cada vegada que passa un camió fa ai, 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 que se m'emportarà a la tribuna. Claro. L'altre dia que va estar em sortirà. Bueno, saps això que lo directe ho té, sí, no? Sí, sí, i tant. No passa res. Bueno, vam demanar que l'accés al polígon ja es fes de cop, o sigui, no pot ser que cada any i cada eleccions digues i venga, i que no obriu el polígon, que no feu l'accés al polígon, farem l'accés al polígon, i l'accés al polígon no arriba. Uh-huh. Llavors, bueno, a veure si nosaltres entrem, pot ser, se fa aigua, perquè ja és una de les coses que vam ficar al programa electoral, sí, del PSC per a Gandesa. A veure si ho he entès. Des de l'oposició, des d'un grup de l'oposició, esteu fent gestions per a que vinguin empreses a Gandesa? Això no ho hauríeu de fer... O, lo normal és que ho fes l'Ajuntament, no? Que ho fes el govern municipal. Mira, des de l'oposició, el mes que ve farà un any, doncs des de l'oposició nosaltres haurem fet quatre coses que ja vam ficar al programa electoral i que no són, vull dir, que no són mínimes. Perquè, per exemple, jo represento també a les famílies al Consell Escolar. Uh-huh. I, bueno, faltaven coses, hi havia carències. Se va explicar, tal i qual, i vaig preguntar, i què faria falta? Uf, pues faria falta això, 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 això. Vale. Vaig agafar i vaig demanar als meus companys del Parlament, mira, a Gandesa ens fa falta això, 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 això. Vale, pues venga, ho preparem i ho entrem al Parlament per a que ho aprovin. Vale. I m'ho aproven i després me truca l'Esther Niubó, que és la representant, i fa Diana, escolta, que diuen que és mentira. Dic, com que és mentira? Diu, sí, sí. Diu l'alcalde que això és mentira. Que, dic, lo que és mentira. Diu que no fa falta res, que no fa falta sombres, que no fa falta canviar la teulada, que no... Dic, no pot ser això. Dic, això, home, si m'ho van demanar al Consell Escolar, com pot ser que sigui mentira? Dic, bueno, Esther, jo tornaré al Consell Escolar i tornaré a preguntar. Torno a anar i torno a preguntar i em diuen, una mestra fa, diu, i tant que fa falta? Diu, perquè a les classes d'infantil, allí, ara en el canvi climàtic, se moren de calor. Diu, mos fa falta unes pèrgoles biodinàmiques, clar, fa falta canviar la teulada perquè encara és d'Uralita, bueno, i una sèrie, fa falta pues, climatitzar perquè allí ja saps que a Gandesa hi ha moltes mosques i si no hi ha mosquiteres, bueno, tota una sèrie de coses que al final quasi el cost és molt elevat. Dic, si vosaltres per una unanimitat me firmeu conforme esteu d'acord en que el nostre grup ho presento, ho tirem avant.
I, evidentment, ho vam presentar. Ho vam portar i es va acceptar. I ara, nosaltres vam presentar això, perquè com a moció, vam presentar la moció a l'Ajuntament per dir, mira, nosaltres hem fet això, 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 ho tenim aprovat des del Parlament abans de que se presentessin les eleccions, o sigui que ja està dintre, però vosaltres mos heu de recolzar, perquè així, no, queda més bonic. Pues encara no mos han entrat la moció. Per què? Pues no sé, no sé per què no mos poden entrar una moció de que una cosa que està aprovada, que és un bé per al poble, pues això ho fem des de l'oposició. I també tenim dos coses grosses coense que també quan estiguen... Són com una espècie de govern a l'ombra, no? Sí, pues sí. Govern a l'ombra de... Home, la veritat és que estic... De Carles Luz. Estic molt contenta perquè el nostre grup està molt cohesionat i estem treballant per detrás, però estem treballant molt, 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 molt. A veure si a les pròximes això la gent mos ho reconeix. Us coordineu amb el grup d'Esquerra també per fer aquest tipus d'accions? No. No? No, mos portem ben tots, però no, no. Los d'Esquerra, pues, ells van per uns costats i nosaltres anem per un altre. Ells pensen, no sé, cada un té unes prioritats, mm-hmm. No? Podríem ajuntar-nos. Segur que si ens ajuntéssim pues encara ho faríem més gros, però a nosaltres ja ens va bé. I el govern com ho veu, tot això? Ho veu com una amenaça? Home, el govern, crec que va ser la setmana passada, pues vaja, digué com un apropament com una suggerència. Però nosaltres no volem entrar al govern. No volem entrar. Nosaltres estem bé a l'oposició. Per què hem d'entrar al govern si des de l'oposició estem treballant bé i al govern... Llavors no seríem nosaltres qui ho faria el govern, no? D'aquesta manera... Sí, hi ha hagut una proposta informal per a que el vostre grup entri al govern de Gandesa. Sí, però nosaltres, el nostre grup ha dit que no. Però una unanimitat, vull dir, quan ja ho vam exposar, van dir que no, que estem treballant bé, que no. No, no. No hi ha opció. Bueno, no hi ha opció, mira, si... Jo què sé, si tindria que anar tot molt bé i que mos... No, de moment estem bé com estem. Però això no vol dir que tinguéssim mal rotllo. Jo si sigués alcaldessa i l'oposició estigués fent el que nosaltres estem fent, pues, encara que no estigui al govern, jo estaria molt content, perquè al final tots volem el mateix, no? Que el nostre poble sigui, cresco i pues, tothom estigui bé i que tinguéssim totes que cobriguéssim totes les necessitats que hi ha al municipi, que es puguin arreglar infraestructures, que... No? Mm-hmm. Molt bé. Bueno, ja veurem en les properes setmanes i mesos, bueno, a veure com si s'acaba de concretar esta oferta, perquè veig que de moment era una cosa més informal, no era... Dintre del govern. No. Era una... Bueno, no es pot dir mai d'estar igual, no veuré, però en principi no... Ja. Molt bé. Diana Valimanya també és vicepresidenta del Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre i li vull preguntar també si ja s'han resolt també els diferents problemes que hi havia dels deutes dels ajuntaments amb el Consorci, amb el COPATE. Se'ns va dir que ja estava en vies de solució i volem saber si ja es pot afirmar que ja s'ha posat fil a l'agulla i que el Consorci tira endavant amb normalitat. Bueno, primer, en esta pregunta m'agradaria fer un incís en el plenari que vaig haver a Amposta. Ple de l'Ajuntament. Amposta de l'Ajuntament, sí. Sobre unes declaracions que va dir l'alcalde. A veure, aquí nosaltres tenim un govern d'entesa, vull dir, no vaig en contra de cap partit polític, això que quedo clar. Però el senyor Adam va dir que ells no tenien cap deute en l'Ocopate i que havien donat 250.000 euros últims, que era el que devien.
pues crec que este senyor no està ben informat, perquè ara per ara han posta 10.287.963,09 de l'any 2023 i 444.888,42 del 24. Per lo tant, abans de dir una cosa per televisió, i us trobo que ho hauria de mirar, en tots els respectes pel senyor Adam. També va dir que hi havia una mala gestió des del Copate. Des del Copate no hi ha una mala gestió. Tenim bons tècnics, tenim un bon gerent, tenim interventors. I ell va dir que la mala gestió era part nostra i part del Consell Comarcal del Montsià. Uh-huh. Aquí discrepo, perquè el Consell Comarcal del Montsià va ser el... ho he apuntat per a no dir cap mentira. El 30 de març del 2023 se van aprovar les taxes per a la brossa, vale? Del 2023 parlo. Amposta, a l'1 de gener devia 1.400.000 euros al Copate. I diu que pues, les poblacions més grans pues, que tenen això. A veure, la Ràpita, per exemple, que és una població gran i que genera molta brossa, ho tenia pagat el 2023. I del 2024 tots els ajuntaments han anat pagant. Parlo del Montsià. Per tant, això vull dir que no hi ha una mala gestió del Copate. El problema que té el Copate és que en aquests moments ens deuen 3.412.631 euros els ajuntaments. Això és un disbarat. Perquè, clar, nosaltres això ens genera uns interessos de la UTE. Cada mes són 198.000 euros més de la UTE. O sigui, m'entens el que vull dir? Això és insostenible. Això no es pot. Vull dir que no és que hi hagi un mal funcionament, és que uns diuen que són els interventors, els altres diuen que són els regidors, els altres que és l'alcalde. A veure, aquí s'ha d'arreglar. I que diuen, feu un informe desfavorable, però entregueu alguna cosa. Bueno, si tu dius que tu tens 3 milions d'euros a diferents comptes, xec, doncs pagamos que nosaltres ho estem passant malament. Home, és que si això no s'arregla, doncs potser a finals d'any no hi haurà Copate. Vull dir, és que els ajuntaments ho tenen que entendre. Els ajuntaments i tots els polítics. Perquè hi ha més ajuntaments que tenen deute amb el Copate, no és només el d'Amposta. No, evidentment, he parlat del d'Amposta per donar un exemple, perquè del darrer ple hi ha hagut molta polèmica. Sí. I clar, i volia defensar pues, coses que va dir aquell senyor. Uh-huh. Llavors, però que ja et dic, que no tinc res en contra de que sigo d'Esquerra Republicana o que sigo del PP o que sigo de Convergència, m'és igual. El que és, sí, hi ha altres ajuntaments. I hi ha una relació d'ajuntaments que avui, a dia d'avui, pues, per exemple, del Baix Ebre tenim acumulat 1.907.374,11 i del Montsià pues, 1.505.257,78. Què et sembla? Bé, són molts diners. No? És bonic, no, això? Això fluctua, no? Cada any són diferents els ajuntaments que no paguen no paguen quan toca el Copate. Les quantitats suposo que cada any deuen variar. O al llarg de l'any també, no? Sí, home... Això és una foto fixa del dia d'avui, pel que veig. Avui. Això ha sortit avui, sí. Però, claro, pensa que del 2023 encara hi ha ajuntaments que, pues, per exemple, del Montsià són 329.133 de l'any 23 i els ajuntaments, ells ja cobren la brossa a la gent, m'entens?
I del Baix Ebre, pues, del 23, són 528.289,83 euros. Estic parlant de xifres molt altes. I què passarà? Pues, demà tenim una reunió amb la UTE, Viernes, Ivan i jo. I bueno, el gerent. I no sé què mos dirà la UTE, perquè s'ha de fer la nova... s'ha de construir la nova planta. Mentre no se construís con la nova planta, la brossa, bueno, tindrem que portar-la a Tivissa. Com has de portar la brossa a Tivissa si deus els teus diners a la UTE i has de començar, m'entens el que vull dir, i has de començar a deure a un altre lloc? Pues no és així, vull dir, no pot ser això. Per tant, el missatge és que cal arreglar aquesta situació. S'ha d'arreglar aquesta situació. Cal solucionar d'una vegada que no es vagi cronificant este deute dels ajuntaments amb el Copat. Exacte. Nosaltres demà a la UTE direm... Bueno, això els ajuntaments ja ho saben, perquè a l'últim ple ja es va dir. I a l'últim ple pues, la gent se va quedar una... Tothom ho sabia, però no ho sabia. I nosaltres demanarem que quirúrgicament se faigon serveis mínims quirúrgicament als ajuntaments que no paguen. I si després aquell alcalde ve a dir-nos que no sé què, no sé quantos, perdona, paga-nos que tens diners al banc i nosaltres te farem el servei correctament. Però, si no... No poden pagar justos per pecadors, m'entens? És a dir, que es penalitzarà d'alguna manera els ajuntaments que no hagin pagat el que deuen al Copate. S'ha de fer. És que s'ha de fer. És que els treballadors de la UTE, d'això al final se n'han enterat. Ells volen fer una vaga. Perquè és que aquesta gent, clar, com poden aguantar tants diners en deute? No, és que al final no pots ni pagar nòmines. Perquè... L'Ocopate és un ens que no té recursos propis. Nosaltres, ara això, com se podria arreglar? Pues, això se podria arreglar canviant els estatuts, que els ajuntaments s'integressin i d'aquesta manera pues, se podria, vull dir, ja no hi hauria que anar al Consell Comarcal a que faigon unes tarifes o uns preus, sinó que, com que ja estarien dintre el consorci, pues, cada ajuntament pues tindria un preu o sobre el que gastés, per exemple. I d'aquesta manera l'Ocopate pues, podria fer un crèdit perquè els avalarien. Bueno, trobo que hi ha moltes més avantatges si tots els ajuntaments s'incorporessin, perquè és que totes les àrees, no van malament les àrees, va malament, per exemple, aquesta àrea, però va malament... No per culpa nostra. Pel deute dels ajuntaments. Pel deute dels ajuntaments. Però les altres àrees funcionen força bé. Ara, per exemple, del fons nuclear arribaran 6 milions d'euros. 3 milions per a lo de la biosfera i 3 milions per a energia. I se'n beneficiarà, vull dir, tots els pobles de les Terres de l'Ebre. O sigui que les àrees van bé. L'àrea, per exemple, que portem també nosaltres de territori també funciona molt bé. Ara també pues, en tota la neteja dels boscos i en crear pues, caldes de biomassa. Bueno, bé, i inclús ara en lo de les depuradores, pues, que també ho porta la companya Saragossa, pues, també bé, perquè aquella és aigua de les depuradores, pues, l'aigua sobrant pues, se canalitzarà per a que pugui reutilitzar. Vull dir, a veure, que... Bé, tenim bons tècnics, hi ha bona coordinació, només és, però clar, això farà que tot el que més també se'n vagi en orris, si no se'n solvente. Me sap greu ser la portadora de males notícies, però és una cosa que s'ha d'arreglar. I ja et dic, ja no és ni per un nivell per política, és per... Tots els de les Terres de l'Ebre el que hauríem de fer és anar tots a una. Si tenim ja aquest consorci, doncs aprofitem aquest consorci, és que ja tenim l'abocador, és que ja ho tenim tot fet. Perquè ara uns diuen, no, doncs sortiré del Copate perquè me surt molt car. I què faràs?
buscaràs una empresa de fora i on abocaràs? Tindràs que igual anar a abocar a Mas de Barberans o tindràs que anar a abocar a Tivissa? Encara te sortirà més car, doncs més val que entre tots anéssim a una i un ens supramunicipal que tenim, que és el que ho pate, que a més doncs, és per a revaloritzar les Terres de l'Ebre, i és que és el que hem de fer, és anar tots a una, creure-nos en la nostra terra i tirar avant. Però d'una manera més transparent. I fent bé les coses, no? I fent bé les coses. I fent bé les coses que... I fent bé les coses. A mi, de veritat, que em sap greu tot això, perquè el bonic és quan entres a un puesto i, no, pues que vaigo tot molt bé, com la seda, i pugues ajudar la gent. Això és fantàstic, però, claro, quan vas a les comissions de govern i bum... Jo sempre al gerent, a Jesús Aureli, fa xec. A veure quan mos portes un pollastre, perquè aquí sempre negatiu. Que sí, que tot el més va bé, però quan una cosa és dolenta, doncs ja... No? Però bueno, hi ha també coses bones al Coupate, no? Sí, doncs pues sí, sí. No? Altres àrees que sí que estan funcionant bé. Estan funcionant bé les àrees. Sí, ja et dic, és... Però no te'n fixes que lo negatiu sempre ressona més que el positiu? És una llàstima, això, no? Però bueno, és així, és així. Molt bé. Diana Valimanya, que és la portaveu de Som Pregandesa i també vicepresidenta del Coupate, moltes gràcies per vindre avui a la primera columna, Canal 21. I fins la propera, que vagi molt bé, a veure si podem arreglar aquesta situació. A veure, si el pròxim dia t'os dono superbones notícies. Gràcies, gràcies, per invitar-me. Gràcies. 11:06 del matí. Farem ara una pausa per a la publicitat i després encarem la recta final del programa avui amb més notícies. Fins ara.